6 d'agost. Y ahora, de los creadores de Tastarrós 1 y Tastarrós 2, llega ahora Tastarrós 3. En efecte, és la gran festa de l'arròs valencià. Hi ha arròs, no te l'acabaràs, de totes les classes. Hi ha festa, hi ha música, hi ha cultura de l'arròs. En la plaça de l'Ajuntament no mos ho podem perdre. Se queda xicoteta cada edició a la plaça de l'Ajuntament, però ell no aprèn. Parle d'ell perquè parle del gerent de la denominació d'origen Arròs de València, Santos Ruiz, un dels grans responsables d'esta festa de l'arròs, que, fill meu, jo ja no sé, vas a tindre que llogar una altra plaça. Bueno, anem expandint-nos, la veritat. Enguany, fija't, com ja no podíem fer més gran la plaça, el que hem fet és fer més gran el temps. I en compte de fer el tastarròs només el diumenge, ho fem dissabte i diumenge. Enguany, 2 dies. Que novetat. Sí. I comença des del matí també, dissabte? Sí, l'únic que passa és que... els mateixos horaris. Els mateixos horaris, però en un concepte diferent. Fixa't, el tastarròs del diumenge és la gran festa de l'arròs. N'hi ha arròs per menjar, n'hi ha concerts, n'hi ha ball, n'hi ha diversió, estarà a Musaranga, la gran festa. El motiu fonamental de descobrir al client de peu que l'arròs va més enllà de la cuina tradicional valenciana. Que la paella està molt bé, l'arròs en fes està molt bé, però hi ha una cuina de vanguardia, creativa, on l'arròs també té puesto. El dissabte fem una altra història i l'objectiu és demostrar que la cuina tradicional és molt diversa i que caben moltes coses i moltes propostes arrosseres dins de la cuina tradicional. Fixa't, Josep Pla, pare de la gastronomia espanyola, per lo menos de la crítica gastronòmica espanyola, sense dubtes, dia que la cuina tradicional no és una altra cosa més que el paisatge ficat dins d'una olla, cosa que jo subscric. Bueno, el paisatge de la comunitat és molt divers. Dels penya-segats de la Marina a l'Horta de València n'hi ha una diferència grandíssima en què només n'hi ha 80 quilòmetres de distància. De les terres del Vinalopó, àrdues i seques, a les terres del Maestrazgo, bueno, no tenen res a veure i només n'hi ha 120 quilòmetres. Per això la cuina tradicional valenciana també és molt diversa i de la paella barroca de l'Horta a la paella de conejos i caracoles que fan en el Vinalopó, que es parla en castellà, no se'n pareixen. Per què? Perquè el paisatge és distint. El dissabte el que fem és que fem un congrés obert on 10 cuiners passen per dalt d'un escenari a ensenyar-nos a cuinar aquestes receptes tradicionals cada un del seu poble. I després, baix, ens les menjarem com fem tots els diumenges, bueno, en els altres tastarrossos, baixes, tastes d'arròs, compres un tíquet i pots tastar diferents arrossos tradicionals de tota la geografia valenciana. Dissabte i diumenge. Hi ha 2 persones al teu costat, en part protagonistes també, una de la part gastronòmica i una de la part festiva. Tenim per una banda a Lluís Valls, de cap de cuina del Poblet, benvingut de nou. Què tal, Lluís? I a Pepiu, que actua, que té show. El desenfreno. No sé com es començarem, però no sé com acabarem. A mi m'han dit que eres intimista, que eres desvergonyit e incorrecte. Jo no sé esta barreja que has preparat. Falten coses, també. Però hasta que no és calxuí no puc dir res. Secret de sumari. Calma, sí. Però, diguem, oficialment eres cantautor com Bob Dylan. No, a veure... Eres el Bob Dylan del cant de batre? Sense faltar, però sí. O el de mis rusos, no, ahí me cuadra més. No, bueno, nosotros lo que fem és música tradicional valenciana, canviem la lletra, li acoplem, entre cançó i cançó contem històries molt loques, com la campanera que atropellar una vegada i fer un dia perfecte. La vida en directe, Cari, no facis de cara. Jo què sé, coses que passen. Sí, coses normals. L'espectacle se diu Abax i la gent se riu de coses que diu, m'estic rient d'això. Jo conto quan m'atropella un camió fa 2 anys, que és un disgust molt gran, no puc manejar-lo, però clar, la gent s'està rient dient, nos estamos riendo de tu desgracia, lo sabes? I pues chica, pues això és bo, alegria. I acabem les històries sempre en una cançó que tot el món coneix, pues bé, siga el de Yalo, la Malagueña Barxeta, però en la lletra canvia. N'hi ha que dir que este xiquet que veus tu així, on el veus, ell va ser cantant líric, cantava òpera. I si es fica a cantar, no cantarà ara mateix a un batre, perquè no té ni collons ni valor per fer-ho, saps? Però si ho tinguera, veuries tu té una veu meravellosa, i lo xulo és això, que en un moment te deixa bocabadat cantant una cançó molt sèria i als 3 minuts vas a baix de xiste en xiste. Lo bonico és que se n'anem a quedar en les ganes de sentir-ho. No, a veure, que us puc cantar. A veure, va.
I una viata del meu poble, del cardenal hay molta amiga, 7 rodes de medalles, li tragueren de la figa. Salero salat, i un pas de camí, curruquito del alma, curruca't aquí. Amén. Molt gran. És picant Molt gran. Això és un batre? O... Això, sí, és un batre, però vivet. Un batre xin alegre, no? A més, que tot anava a ser... I disposat a... En fi, un poquet de Vicenteta hasta tequeta, de Bernat i Baldoví. Un polsimiu de algo, Un polsimiu de algo. Bueno, Valls, i la teva actuació tu no cantes. Yo no. Lo teu és la cuina. Lo mío es ¿Cómo cocinar. venimos a participar en el Tastarrós? Bueno, pues este año hemos decidido hacer un plato de Quique da Costa también, para seguir la línea del año pasado, que la verdad que nos fue muy bien. Y hemos decidido hacer un arroz de presa ibérica con remolacha, avellanas y un pesto de hierbas. Toma. Sí. Esto que decía del paisaje, mencionando al maestro Pla, yo creo que en el caso de Quique es quinta esencial, o sea, Sí. forma parte de la manera que entiende él la cocina, bueno, y por ende todo el equipo, ¿no? Yo creo que es un poco un lema, ¿no? El coger, el poder representar una albufera o un arroz o cualquiera de nuestros productos en un plato, ¿no? Es... Estaba viendo aquí que, bueno, el día 15 es la gran cita, pero a partir del 16 también empiezan unas jornadas gastronómicas en una serie de restaurantes que podemos ver en la web, entre ellas, por supuesto, en el Poblet, ¿no, Santos? Sí, es una oportunidad para acercarse a estos restaurantes, bueno, en un precio razonable, pero sobre todo en un concepto en el que el arroz es el protagonista. Les hemos pedido a todos estos restaurantes, como comentaba antes, fundamentalmente que le pongan un punto de ingenio, que hagan arroces distintos, que para comer paella y arroz caldos y tal, hay días, ¿eh? Y también hay que hacerlo, es decir, en el Tastarrós del domingo, por ejemplo, fíjate, va a estar Casa Clemencia, que es uno de los grandes restaurantes de arroz de la ciudad, o el restaurante Rioja de Benissanó, que hace una, a mi modo de ver, de las 3 mejores paellas de la Comunidad Valenciana. En concreto creo que es la segunda mejor paella de la Comunidad Valenciana. Pero si tú vienes al Tastarrós y te quedas solamente con la paella, pues chico, para ese viaje no hacen falta alforjas, ¿no? Yo lo que creo que lo que uno tiene que hacer es probar esos arroces originales que probablemente no te atreverías a probar en el restaurante por miedo a si no te gusta. Bueno, pues el día es ese, día es para probar, por ejemplo, arroces como, fíjate, un restaurante se llama Cuinadar, que está en Moncada, que va a hacer un arroz meloso de cochinita pibil con curry rojo y tierra de torreznos. Hombre, pues a lo mejor yo llego al restaurante y un plato entero de estos, pues a lo mejor no me atrevo, chico, pero un plato para probar en una degustación, en una fiesta, és el moment, no? A Pepiu posa-li pla sencer, que igual se'l mengen. Un altre. No, És que l'hora que és, jo la galeta la tinc feta. Pepiu, conta'ns un poquet de la teva trajectòria, perquè Sandro ens ha parlat molt, no sempre bé, certament, però molt de Esto lo honra. I vas que en una quadrilla que es diu l'Ensemble, i fonamentalment feu això, feu música valenciana. Feu alguna tocata, diguem, vinculada en l'arròs i això, o com està això? O la can de batre, Lo que fem és música tradicional, jo te dic. Jotes, fandangos i guirilles. Cants de batre n'hi ha uno, que contem la història de la tia Pataqueta, que no és horari per contar-la. Si no, Pepiu, no no, és horari que te no és horari. conec, me fas més fort que una mala tronada. I coneixement de causa. Però bueno, sí que agarrem tots els palos pràcticament, llevant de les salvaes, tot el demés ho fem en l'espectacle. I són coses que en certa forma han passat de veres. I ahí està la gràcia, perquè hi ha un punt de surrealisme, que estamos situant-nos en el surrealismo, para que anem a negar-se, però clar, la volteta és això. Al principi la gent no acaba d'entendre de què va el tema, perquè pugem, se dediquem a cantar, tots super serios, i la posada en escena és molt estètica, tot molt lineal, i clar, comences a parlar de que l'abuela te pega una palissa, de que, bueno, jo tinc un xiquet de 9 anys, fa un any i mig que el tinc. És així. No intentes entendre'l. Fem una cosa, Pepiu. A mi m'encantaria que en companyia de la resta de la quadrilla te prepararem així una sonoritat adequada perquè vengueres un dia, mos contares un poc més la teua història de vida i mos feres 4 cantates i mos feres més programes si fa falta, perquè segur que ho passarien de... El advocat el pagueu vosaltres. Exacte. Per cert, que estic mirant en agenda que és a les 3 de la vesprada l'actuació, és hora Alhora ja la infantil gent... encara. No, però ja la gent ja s'ha pegat la platera i ja estan en modo hibernació de... Ai,
Sí. Bueno, però no és l'única actuació musical, encara que és una gran actuació musical en tots els sentits. Què més de música n'hi ha, de festa? Bueno, música sempre en valencià, sempre en valencià y siempre música tradicional popular valenciana. Nosotros no podem pensar en l'arròs, en la gastronomia de l'arròs, sense oblidar-nos de la seva cultura, no? L'arròs forma part de la nostra cultura i de la nostra identitat i nosaltres volem això, arropar-ho. Música popular tradicional valenciana. Portem a un grup del que estic molt orgullós, Urbania Rurana. En peu saludem. Vale. En peu saludem. Per favor. Urbania Rurana porta més de 30 anys fent música tradicional. Clar, ara arriba Pepiu i et canta un batre i tots, ara és fàcil, però fa 30 anys, saps? Cantar l'Uda Hielo o una malaguenya fa 30 anys, això tenia molt de valor. I damunt, més content encara perquè m'han promeses d'Urbania Rurana que venen en una colla enorme de dansaors i dansaores que mos tenen que ensenyar a ballar la polca, el vals i, bueno, un fum de balls allí als que no en la vida mos hem atrevit a pegar un pas. Que si volen saber com funciona un sequer d'arròs, que si volen veure apers i ferramentes tradicionals en les que treballen, en l'arròs també tindrem esta part més etnològica i més... Tipus que li digues a l'alcalde d'això, per exemple, a la plaça de l'Ajuntament, que no, en el cap de setmana, senyor Ribó, donem-nos una setmana. O la quincena de l'arròs, tenim que perquè això pega un tro. Luis, un abrazo fuerte para todo el equipo, para el capo, que vaya muy bien, que disfrutéis mucho haciendo esos arroces y sobre todo recibiendo esos comentarios también de la gente, ¿no? del personal, de esas experiencias. Creo que la esencia también de este evento es llegar a todo el mundo, ¿no? A que no se atreva a tocar a tu puerta, poder llegar, poder probar ese... Yo probé un arroz de Quique de Costa, me lo hizo Luis Valls, y después que vaig a nuestra casa también, ¿no? Bueno, Pepi, un autèntic plaer. Santos, bueno, anava a desitjar-te èxit, però com ja el tens, Vos esperes dos, en tu me menjaré un plat de paella i en Sílvia ballarem una polca. Molt bé, gràcies, Santos. Que xulo, i ho gravarem. Exacte. I tindrem bon horatge, per tant, el dissabte i el diumenge. Anem a veure-lo, però abans, deixa que recorde que la carrera de la dona i que avui hi ha una cita molt important a Fira València, Sport Woman, i ahí està la nostra companya Carol López, sí, que ens conta el que ens espera estos dies. Sí, hola, molt bona vesprada, companys. València torna a ser el punt d'inici este diumenge a les 9 del matí del circuit nacional de la carrera de la dona, amb una impressionant marea rosa que tornarà a prendre els carrers de la ciutat de València, com diguem, amb, atenció, 16.000 participants, un nou rècord de participació en les dones inscrites.